Molt bona tarda. Llum? Llums. Llums. Jo no sé... Això sí que és tindre autoritat. Dius llums i això. Bé, molt bona tarda a tothom. La Teresa Belló, que està al meu costat, que és una distinguidíssima professora de la Universitat de Barcelona d'Història Contemporània, està preocupadíssima perquè us veu a tots cara de son. No, bueno. Bueno. Teresa Belló, com us he dit, és professora de la Universitat de Barcelona, és membre del grup de recerca d'anàlisi del món actual del Centre d'Estudis Històrics Internacionals. Ha escrit molts llibres. Els més importants són les Relacions internacionals de l'anarquisme català, 1881-1914, publicat a Barcelona l'any 1987. El movimiento obrero en España, siglo XIX y XX, Barcelona, 1997. Aquest és un llibre molt important en la història del moviment obrer, però que... No sé si explicar o no. No ho expliquem. L'editorial va desaparèixer i no mos ha pagat ni a ella ni a mi. Jo tinc un llibre també en aquesta col·lecció. Però bueno, el llibre és important, no té res a veure. I el procés estatutari de 1932, publicat pel Parlament de Catalunya l'any 2007. Aquest és un llibre que, a més, és un llibre de pes perquè pesa bastant. Molt bé, tens la paraula, Teresa Belló. Moltes gràcies. Doncs torno a començar. Moltes gràcies per la presentació tan amable, per la ironia que utilitza el Pep i per haver-me convidat aquí en aquestes jornades. Bé, el Pep em va demanar un tema. Parla de l'Església i la dona a la Segona República. Bé, molt bé. Què dic de l'Església i la dona a la Segona República? És un tema que la veritat és que si volgués ser breu podria ser molt. L'Església durant la Segona República ignora totalment a la dona i aquí hauríem acabat, quasi. A partir d'aquí, òbviament, hi ha coses a dir, però que a vegades hem d'anar una mica amb subtileses. I jo voldria parlar una mica d'aquesta... La dona dintre l'Església durant la Segona República, potser dit així, m'encaixa una mica més amb el que vull dir, i voldria fer referència a dues coses molt diferents. La primera, sí que vull insistir en el que he dit abans, així volent ser una mica irònica, que realment l'Església, jo crec que ni durant la Segona República, ni abans ni després, quan fa la seva pròpia història, no té gaire en compte, per no dir gens, a la dona. I crec que aquí està un dels primers problemes. Per moltes històries de l'Església que he anat mirant, i possiblement aquí l'Hilari Reguer em pot esmenar la plana si té ganes de fer-ho, però inclús mirant les històries fetes per ell mateix o per una persona per mi tan admirada com a historiador i com a humanista com era el pare Miquel Batllori, amb les històries de l'Església que van fent, referències a la dona dintre de l'Església, la veritat és que no se'n troba. Hi ha alguna referència a les congregacions femenines, però poca cosa més. I això em sembla un problema. Per altra part, enfoquem o agafem totes les històries sobre dones, sobre l'activitat de les dones que es fan, diguem, des d'una historiografia més militant, allò que anomenem història de gènere, que a mi és una paraula que no m'agrada gaire utilitzar, però que ens explica i s'entén al que em vull referir, i tampoc no té en compte, no l'estudia, la trajectòria que tenen les dones dintre de l'Església. O sigui, trobem que és un gran camp per estudiar. Llavors la pregunta és, hi ha activitat de dones dintre de l'Església? Jo crec que sí. I òbviament hi ha l'activitat que tenen les dones que formen part de les congregacions religioses, que, tot i que a priori hem d'entendre que és una història molt marcada per unes normes d'obediència i que estan dintre d'uns determinats cànons, la veritat és que quan ens posem a destriar una miqueta, sí hi ha algunes històries interessants que val la pena
que val la pena ressaltar. Per exemple, en aquests moments hi ha uns grups de recerca estimulats per persones molt properes a l'Església que, per exemple, analitzant els arxius municipals de Sabadell, ens surten coses tan curioses com que durant la República, no totes les congregacions religioses femenines tenen la mateixa actitud o segueixen l'actitud oficial de l'Església. Hi ha unes determinades congregacions de monges que arriben a un pacte amb l'Ajuntament de Sabadell, fan un acatament explícit davant de l'Ajuntament de la Constitució, cosa molt demonitzada dintre de la mateixa Església, i reben subvencions municipals per seguir fent classes, per mantenir activa una escola orientada aquí, a classes molt populars, a sectors molt populars de Sabadell. Analitzem altres documents, i només n'he pogut veure molt pocs de determinades parròquies de Barcelona per aquesta mateixa via, els consuetes de les parròquies, i sí trobem els que ens conserven que expliquen l'activitat que porten a terme dones que es defineixen, òbviament, com a catòliques, és a dir, que formen part que assisteixen regularment a la parròquia del seu barri i quina tasca porten a terme, moltes vegades entrant amb molts rifirrafes amb els enviats dels bisbes. Porten a terme una tasca important i ben organitzada de tipus, diguem, semiassistencial, amb el sentit de crear unes espècies de el que ara en diríem guarderies, de crear escoles nocturnes, en definitiva, una sèrie d'activitats que porten a terme des de dintre de les parròquies i que no es diferencien massa de les que es porten a terme des d'organitzacions sindicals. I els problemes que es troben unes i altres jo diria que sovint són molt similars. Aquesta és una història que simplement és un aspecte que he volgut destacar, que existeix, que no està gens estudiat, que no en puc parlar gaire més perquè tot el que conec simplement són referències documentals i, en canvi, vull plantejar, això sí, que és un camp per estudiar i que, insisteixo, ni la historiografia més estricta que es fa des de dintre de l'Església parlant de la pròpia història, ni la història de gènere l'ha tingut de moment massa en compte. Simplement un dels molts temes que ens queden per analitzar. En què he decidit centrar una mica aquesta intervenció? He optat per parlar, per centrar-la amb el que em sembla un tema de confrontació important. És a dir, parlar una mica, analitzar quina és l'actitud de l'Església i dels sectors que estaran propers a l'Església davant del que podem anomenar la lluita de la dona per la seva ciutadania. En definitiva, quina és l'actitud que s'adopta una vegada s'assumeix o es aconsegueix el dret al vot. Bé, sobre aquest tema, sobre el tema del sufragi femení, analitzat d'una manera global, hi ha molts estudis fets normalment per moltes historiadores que han treballat aquest tema molt més que jo, i des de Rosa Capell, passant per Merineix, per Susana Tavera, per Montserrat Duc o per Mercedes Vilanova, podria fer referència a moltes. Hi ha també molts articles interessants publicats a la revista Història Social o a dossiers feministes que parlen i entren en detall i amb aspectes concrets sobre el tema. Jo simplement el que faré serà situar-lo una mica. Bé, aquesta qüestió del vot és un tema important perquè realment el que fa és concedir el que he dit abans, dret de ciutadania a la dona. I aconseguir aquest dret de ciutadania fa replantejar tot un model femení i tot un model de comportament i tot un model de relacions. Aquesta lluita de les dones per aconseguir la ciutadania, aquests drets de ciutadania, és una lluita que a l'estat espanyol s'inicia a començaments dels anys 20. Amb això, la cronologia és paral·lela a la de tota Europa. I la cronologia és vàlida, aquesta cronologia de començaments dels anys 20, és vàlida per tot l'estat espanyol. Quina característica inclouria jo a Catalunya, que és on realment m'he acabat centrant més? La característica és que aquests moviments a Catalunya aniran molt lligats al que podem anomenar l'aparició del catalanisme polític. És a dir, seran els grups catalanistes
ja sigui partit polític, ja siguin centres d'activitat diversa, amb els que sovint associarem aquesta lluita pel dret al vot, i també de tendències social diverses, tant conservadors com més progressistes. A nivell d'estat, tota aquesta lluita feminista aconsegueix tindre resultats o aconsegueix visualitzar resultats a començaments dels anys 20. És a dir, situant-nos políticament en la dictadura de Primo de Rivera. L'any 24 és quan, per primera vegada, hi ha la possibilitat la dona té la possibilitat d'incorporar-se a la vida política. Mitjançant què? Mitjançant poder ser regidores municipals, regidores d'ajuntaments. Aquest és un pas petit, però un primer pas important. El segon pas serà el projecte, que va quedar en projecte de Constitució de l'any 29. Aquest projecte de l'any 29, d'una manera molt civilina, parlava de la concessió del sufragi a les dones, és a dir, la possibilitat que les dones votessin. Ara bé, les restriccions que imposava són bastant complicades. Parlava que tenien dret al sufragi les dones que fossin cap de casa. Per tant, quedaven excloses d'aquesta possibilitat un volum de dones amplíssim. Quedaven totes fora d'aquest dret, totes les dones que estessin casades amb marits vius, és a dir, només quedaven les vídues i bona part de les solteres. És a dir, les que no tenien connotació de cap de casa quedaven excloses d'aquesta possibilitat. El qual era un sufragi molt restringit. Entremig, què hi havia hagut? Entremig, entre aquest 24 i el 29, hi havia hagut la constitució d'una sèrie d'assemblees de l'Assemblea Nacional, i aquí el propi dictador havia designar les persones que n'havien de formar part. Aquí també inclou a les dones, i aquí també designa una sèrie de dones perquè formin part d'aquesta assemblea. Bé, és simplement una qüestió simbòlica, moltes es neguen a participar-hi, i finalment les que es neguen a participar-hi, sobretot les que estan més properes al Partit Socialista, en aquell moment acceptat, entre cometes, per la dictadura o permès per la dictadura, i en canvi les que ho accepten seran dones que estaran lligades, quan analitzem qui són, estan lligades a la Direcció d'Acció Catòlica. Amb la qual cosa ja tenim una cosa que volia posar sobre la taula. És des de sectors molt propers a l'Església, és a dir, des de sectors lligats a l'Església, s'estimula aquesta participació de les dones en la política. Amb tota la ideologia conservadora que vulguem, però s'estimula, i s'estimula de manera important. Una vegada proclamada la República, s'aprova la Constitució, i amb la Constitució arribarà la concessió al vot. I aquest fet el que farà serà posar damunt de la taula una realitat. Les dones, a partir de l'aprovació de la Constitució, tindran dret al vot. Per tant, si tenen dret al vot, la realitat és que votaran, és a dir, aniran a votar. I això obliga a totes les formacions polítiques i no polítiques a organitzar-se i a veure què s'ha de fer amb aquest vot. És a dir, hi haurà aquesta és la previsió que evidentment es fan, hi haurà una massa de vots que no se'n té ni idea de per on aniran i sobre la qual es fan moltes fantasies. Des de l'esquerra es posa ràpidament damunt de la taula el gran temor de que tot aquest sigui un vot captiu de l'Església. En què es fonamenta aquest argument de l'esquerra de que el vot femení ha de ser un vot captiu de l'Església? Òbviament, el que fa referència és immediatament que la dona està enormement influenciada per la jerarquia religiosa. Això té una base real, però des del meu punt de vista el gran temor que té l'esquerra i aquesta afirmació que fa que serà un vot captiu de l'Església està amb la realitat que una mica apuntava abans que està per investigar. És a dir, el que hi ha realment és tot un món organitzat que l'esquerra no controla, per molt que parlem de sindicats i per molt que parlem tot el que vulguem, hi ha una massa de vot que no controla,
que no ha entès massa bé el seu funcionament i que s'ha organitzat sovint al marge de moltes coses però al voltant de l'Església. I això li fa percebre possiblement una religiositat que no hi ha dintre d'aquestes organitzacions de dones, però sí hi ha la consciència clara de que hi ha unes organitzacions femenines que s'han organitzat a l'empar de l'Església. I això existeix, això és una realitat. L'altra serà la realitat que sortirà de les organitzacions pròpiament d'aquesta acció catòlica i situacions afins que he esmentat abans. Però que hi ha una organització era cert. I l'esquerra ràpidament li entren tots els temors pensant en aquest tipus en aquest model d'organització. La dreta, pel seu costat, és la dreta o el sector més conservador, i com que la cosa es va polaritzar molt, deixem-ho d'aquesta manera, amb dreta i esquerra, la dreta veu immediatament o percep que aquest discurs que fa l'esquerra l'afavoreix. És a dir, en definitiva, jo crec que li està posant damunt de la taula un discurs ja fet. I des de les organitzacions i des de la premsa i des dels grups de dretes, crec que s'aprofitarà aquest discurs que crec que l'esquerra li ofereix en bandeja i per aquesta via parlaran de l'enorme influència que la dona pot tindre dintre de casa, iniciant un discurs enormement afalagador, molt rimbombant i molt incisiu per orientar el vot de la dona. Quan es produeix quan s'obté el sufragi femení, la realitat és que es produeix en un moment en què, diguem, socialment hi ha el sentiment de que no es pot anar en contra, no es pot argumentar políticament en contra de la concessió o de l'obtenció d'aquest sufragi, però la realitat és que cap partit polític ho porta en programa. I és una qüestió que els hi és profundament incòmoda. Però el tema està al damunt de la taula, la societat, òbviament, ha evolucionat a tota Europa i aquest tema políticament és indiscutible que s'ha d'arribar. Ara bé, incòmode ho és per tothom. Ja abans de la proclamació de la República, el 1930, amb periòdics com La Veu de Catalunya, depenent de la Lliga Regionalista, aquesta qüestió es percep molt clara. I, per exemple, la Lliga, durant tot el 1930, tot aquest any, diguem, quasi de pas de la dictadura de Primo de Rivera a la Primera República, reorienta la veu i a la seva, el que anomena la pàgina femenina, ja no para de donar una mica consignes en aquest sentit. És a dir, parla que s'haurà d'obtindre el vot, però que mentre el vot no s'obtingui, la dona té una missió fonamental. I aquesta missió és orientar la família, orientar el marit, orientar els fills cap a on han de votar. És a dir, crear tot aquest ambient que li dona a la dona o que pretén donar-li a la dona un paper que en realitat no té. Abans he fet esment al paper de dones lligades a Acció Catòlica amb aquesta Assemblea Nacional que promou Primo de Rivera. Bé, en realitat, Acció Catòlica era una organització, segur que tots vostès, la gent més jove també, us és almenys conegut el nom. Acció Catòlica era una organització que s'havia desenvolupat a Europa als anys 20 i que quan es va proclamar la Segona República, realment aquí a Catalunya no estava massa extesa. Que no estés extesa no vol dir que les activitats que en definitiva es portaven a terme des d'Acció Catòlica no hi hagués unes organitzacions alternatives que les portessin a terme. Aquestes hi eren. I una, per exemple, i molt important, és tota l'Acció Social Catòlica, que encara que tingui un nom similar no és exactament el mateix, que des de la seva fundació a principis de segle i sobretot durant els anys 20 havia portat a terme una tasca molt important, sobretot en el camp de la pedagogia i en el camp de crear organitzacions assistencials. Hi havia també totes les congregacions marianes o tota l'obra d'exercicis espirituals. És a dir, en definitiva, totes aquestes organitzacions tenien una activitat.
I totes aquestes organitzacions tenien alguna cosa a dir en el moment en què es plantejava el vot femení i sobretot en el moment en què es plantejava la igualtat, perquè igualtat volia dir igualtat per decidir. I aquí és on realment hi ha una actitud contestatària. Bé, quan es planteja en el debat constitucional la concessió del vot, s'encenen d'alguna manera totes les alarmes. I pensem que l'article 25 de la Constitució no acaba fent referència explícita al vot femení, simplement diu que es reconeix la igualtat de dret de tots dos sexes. Quan s'està discutint aquest article, per l'Església es considera que ja és ofensiu. I, per exemple, hi ha aquí una sèrie d'escrits del bisbe de Tortosa que, invocant reiteradament a Sant Agustí, que quedava una mica lluny ja en aquest moment, fan referència, insisteix en que el que la Església reclama és la primacia de l'home sobre la dona. I en aquesta qüestió s'insisteix de manera molt reiterada. Continuem amb aquest posicionament de l'Església davant del debat constitucional. Amb el que dic del bisbe de Tortosa, que només és una mostra de per on va el discurs, ja queda clar quin és el posicionament de l'Església. Però també vull deixar clar que l'Església no era l'única institució, no era l'únic espai de la societat que era contrària a aquesta concessió al vot a la dona, que era reticent, que mostrava les seves reticències respecte a aquesta igualtat. Pensem que a les Corts Constituents de l'any 31 per primera vegada hi tenen accés les dones, tenen accés sense haver tingut dret al vot. En aquestes Corts hi ha 3 dones, els noms de les quals són prou conegudes. De totes elles, només una, de les 3, només una, Clara Campoamor, va tindre durant tot el debat una actitud clara i decidida a favor de la igualtat política i jurídica. Una mica el que podem dir és per què les altres no li van tindre. Doncs perquè en bona mesura van ser presoneres de la pròpia argumentació que els diferents partits dels que formaven part d'aquesta esquerra amplíssima, tant de l'esquerra més marxista com de tot aquest ampli ventall d'esquerra més reformista, des d'Acció Republicana, passant pel Partit Radical Socialista o el propi Partit Republicà Radical, van ser una mica víctimes de les consignes i dels raonaments que es feien des d'aquí. Els raonaments que es van fer normalment en contra del vot realment eren, jo crec que el més suau que en podem dir és que es va passar per situacions grotesques i jo crec que una mica humiliants. Per exemple, un diputat del Partit Federal va arribar a presentar la proposta que s'admetés el vot per tots els homes majors de 25 anys i per totes les dones de més de 45. Bé, em sembla que la situació, només al dir-ho, ja per si mateix reflexa moltes coses. Jo no vull fer broma fàcil aquí sobre qüestions hormonals que també van sortir a relluir amb el debat parlamentari, però tot plegat, insisteixo, almenys que es pot dir és que va ser grotesc. En definitiva, l'única veu clara que hi va haver al respecte va ser la de Clara Campoamor. Totes les altres, tots, els van veure una mica condicionats pels interessos de partit. Per què es vetllava? Es vetllava pel resultat del partit i en tot el debat el que hi havia en ment és el resultat electoral que hi hauria al darrere. I el discurs que va tindre cada un anava en funció de mirar quina era la situació en els seus districtes electorals. Insisteixo, això ho va condicionar molt tot. Un altre dels arguments que es van intentar posar al damunt de la taula va ser el fet que aquesta qüestió del vot no quedés recollida en la Constitució, sinó que simplement es desenvolupés en una llei. I sense cap tipus de vergonya s'argumentava des de, abans he parlat de la insistència de Clara Campoamor, s'invocava des del mateix partit de Clara Campoamor que això es fes amb una llei perquè així la llei es podia tirar enrere. Si les dones ens fallen i ens donen el vot, els retirem la llei i tot acabat. I aquest era l'argument que, insisteixo, sense cap vergonya, arguments d'aquest tipus s'anaven posant damunt de la taula. I insisteixo que s'anaven posant damunt de la taula per part de tots.
Aquí es va mostrar, això va ser quasi una lluita ideològica a mort. Però al final, qui va veure que de tota aquesta argumentació en podia treure alguna cosa a favor? Doncs evidentment van ser els partits de dretes. És a dir, si tant ens diuen que aquest és un vot nostre, fem-se el vot nostre. I aquest va ser l'argument que va assumir l'esquerra. Finalment, aquest article de la Constitució se li va donar llum verda, va ser aprovat, i va ser aprovat en aquest sentit d'igualtat entre els dos sexes, com va acostumar a passar en tot aquell període parlamentari enormement atractiu, però també convuls, amb sessions que s'acabaven a altes hores de la matinada. I no sabem si és que la nit els acabava inspirant o què, però la llum verda en aquest article també va sortir a la matinada del 30 de setembre a l'1 d'octubre. Insisteixo que no era cap cosa extraordinària perquè era molt habitual en les Corts d'aquell moment. Bé, quan aquest article es posa a votació, quins resultats té? Els resultats em semblen interessants. Aquest article s'aprova per 161 vots i 121 vots en contra. Si mirem, abans he fet referència que em centraria més a Catalunya, si mirem entre tots els diputats catalans, on espai polític entre el qual aquesta qüestió del vot de la dona se'n portava parlant des de feia molts anys, veiem que només 21 dels 53 diputats van votar l'article i dels 21, 6 van votar en contra. Per tant, va sortir amb un nombre de vots petitíssim. En general, no podem dir que en bloc cap partit votés ni una cosa ni l'altra, sinó que hi va haver un abstencionisme per part de tots, vots a favor per part de molts i vots en contra per part de molts, que tampoc no ens agradaria reconèixer. En definitiva, qui va acabar votant a favor? Doncs els sectors més conservadors de la cambra. A nivell espanyol, el Partit Agrari, i a nivell català, la Lliga Regionalista. Aquests van ser els vots afirmatius en bloc que va rebre aquest qüestionament, per altra part, tan reivindicat pel feminisme d'esquerres. Una vegada aprovada aquest article, va ser el moment en què es vam haver d'organitzar. Va ser el moment en què els diferents partits, les diferents opcions polítiques van posar tota la llenya al foc per començar a organitzar agrupacions femenines dintre dels propis partits. En definitiva, s'havia de fer alguna cosa per pescar vots i per orientar vots. I aquí va començar tota la maquinària. A Catalunya en trobem en aquest moment 3 organitzacions importants. Una serà l'Acció Cívica Femenina, una agrupació que es crearà. Aquesta Acció Cívica Femenina serà una opció indubtablement conservadora, vinculada a Acció Catòlica i políticament recolzada per la Lliga. Aquesta serà una. La Lliga en tenia més, a part d'aquesta. La Lliga era molt més heterogènia, tenia bastantes més cares. Una altra opció important en aquell moment serà la que tenia un nom bastant més bucòlic, que es deien les Margarites, i estava relacionada amb les files amb el carlisme, és a dir, formava part dels sectors més tradicionalistes. I l'altra serà una altra opció també lligada a la Lliga, que era la secció femenina. Quina diferència podríem tindre entre aquesta secció femenina i l'Acció Cívica Femenina? Jo diria que la secció femenina, que era la que oficialment reconeixia la Lliga que havia creat, era l'opció per la qual havia apostat Cambó. En el moment en què es troba davant de la circumstància que s'han de crear espais femenins dintre dels partits, Cambó té molt clar en qui ha de cridar i quina orientació ha de tindre aquesta organització. Cambó, que personalment era un misògen rematat, crida per formar aquesta organització, per formar la secció femenina de la Lliga, crida el que ell diu la vídua d'en Verdaguer. Era la vídua d'en Verdaguer Callís, un dels prohomes de la Lliga, però la senyora té nom i cognom propis i història pròpia. I la senyora és simplement Francesca Bonmaison. Francesca Bonmaison té una trajectòria llarga i intensa, i Cambó la coneix i Cambó ho sap, dintre de l'organització d'espais
educatius i espais associatius dintre de l'espai del món més popular barceloní. Òbviament, aquesta tria de Francesca Bonnemaison no era una tria gratuïta i era una tria que havia de produir enormes rendibilitats a la Lliga. Cambó sabia molt bé en qui trigava. Qui era Francesca Bonnemaison? Una dona procedent d'aquest cercle socialment conservador. Jo diria que gens missaire, segurament aquesta connotació li donaria molt més a l'altra organització, aquesta acció cívica femenina, que també estaria lligada a la Lliga. La de Francesca Bonnemaison no. Una dona amb una capacitat de batallar i d'organitzar important. I sobretot una dona amb molta relació amb molts espais populars barcelonins, els quals a priori no tenien per què ser un vot de la Lliga, però que a través de Francesca Bonnemaison sí ho podien ser. Per exemple, una de les iniciatives importants que farà Francesca Bonnemaison. A les primeres eleccions que es pugui votar, que es farà efectiu el vot, a les de l'any 33, Francesca Bonnemaison ho tindrà molt clar. Què s'ha fet? S'ha refet el cens. Per tant, s'ha hagut de posar totes les dones al cens amb tots els errors que podem suposar que això comporten. Què s'ha d'esperar en aquestes circumstàncies? Cada un ha d'anar a consultar les llistes i a presentar les al·legacions que facin falta. A Barcelona les llistes s'exposaven al Palau de Montjuïc, Palau Firal. Pensem en la complexitat, i no només la complexitat de distància, sinó les dificultats que tenien moltes dones amb molt poca formació, amb molt poca capacitat de sortir dels seus entorns més immediats per anar a fer tot això. Francesca Bonnemaison ho té claríssim. Immediatament organitza unes oficines en ple centre de Barcelona, amb una cantonada a Passeig de Gràcia Diputació, exposa les llistes, les fa passar tot, fa la crida perquè passin per allí i ella els hi fa les al·legacions que cal. És a dir, òbviament, cap a qui va el vot? Aquest vot cap a la Lliga, des del meu punt de vista és discutible. Cap a Francesca Bonnemaison diria que sí. Òbviament hi havia una cantera de vots darrere importantíssim, insisteixo, i Cambó, que tenia tantes reticències respecte a Francesca Bonnemaison com les tenia respecte a Victoria Kent o les tenia respecte a qualsevol organització i al món femení en general, té molt clar el que interessa en aquest moment. A més, insisteixo, com que la Lliga era molt polifacètica, tenia força cares. A més d'aquestes dues organitzacions de les que he fet esment, inclús se n'estimula una tercera que possiblement no va tindre tant èxit perquè era molt més elitista que aquestes i era crear el que es va dir el Conferència Club, que volia tindre un aire molt més anglès i es volia presentar com a imitació dels clubs masculins anglesos. Bé, deixant de part Francesca Bonnemaison, les organitzacions catòliques femenines, les organitzacions de dones, des dels primers mesos de la República es van mostrar molt actives i molt combatives. En defensa de què? En defensa de dues coses que se'ls posava al davant. Una, en defensa de la família i l'altra, en defensa de la cultura catòlica. Tant la família com la cultura catòlica eren els dos arguments que des de la jerarquia de l'Església es remarcava que estaven en perill. Hi havia molts altres aspectes que no vull tractar i segurament aniran sortint la relació de l'Església amb la República, no pretenc entrar-hi. Però aquesta qüestió, aquests dos conceptes, és a dir, la família i la cultura catòlica estan en perill, eren uns temes que tocaven a la dona. Per què li tocaven? Perquè presentava el divorci com una desprotecció cap a la dona, i aquest òbviament era un argument que tocava, és a dir, si entrem en la pràctica del divorci, les dones queden desprotegides, aquest era l'argument que s'utilitzava i era l'argument que calava, i la qüestió de l'ensenyança, argumentant-la de moltes maneres. Òbviament també hi havia un entorn eclesiàstic que afavoria aquest discurs. El papa havia publicat en els darrers 3 anys 3 encícliques, una el 29, una el 30 i una el 31, que en definitiva totes anaven al voltant d'aquest tema, sobre les dificultats d'acceptar el matrimoni civil, sobre la relació entre matrimoni, sobre el salari obrer i la família. És a dir, hi havia molta argumentació, hi havia molta artilleria per utilitzar aquest tema. En definitiva, el que es pretenia era presentar a la dona, jo diria més, utilitzar a la dona, perquè crec que en tot aquest procés la dona està enormement utilitzada, presentar-la com a receptora i com a transmissora d'un missatge. És a dir, ha de rebre aquest missatge i al moment de votar ha de votar d'acord amb aquest missatge.
gràcies. Bé, i s'ha de votar d'acord amb aquest missatge. Bé, doncs com que només tinc 10 minuts, aniré molt de pressa. Seguint aquesta mateixa tònica, jo diria que en cada un dels moments en què es va plantejar la possibilitat de votar, hi va haver un discurs diferent. Quan es presenta possibilitat de votar? Primer, les eleccions del Parlament del 1932. En aquestes eleccions el vot està aprovat. Ara bé, no hi ha els mecanismes, és a dir, el cens no està refet, amb la qual cosa no es pot votar. I això comporta un rifirraf importantíssim aquí a Catalunya entre la Lliga i Esquerra Republicana de Catalunya. Òbviament, Macià, que té un programa molt clar, no vol ni pot, jo crec que les dues coses s'haurien de valorar, no pot per terminis, però tampoc no és que vulgui massa, retrasar ni les eleccions ni reformar el cens massa de pressa, pels mateixos motius que he dit abans. Hi ha reticències per part de tothom. I Macià insisteix en el discurs que el que han de fer les dones és fer votar els marits i fer votar en qui han de fer votar, Esquerra Republicana en aquell moment. La Lliga en fa llenya d'això, en fa llenya d'aquesta actitud carregant immediatament contra la falta de sensibilitat d'Esquerra Republicana. Però per molta llenya que en facin, realment Cambó no en vol fer sang, perquè Cambó té clar que l'objectiu prioritari on realment s'ho ha d'acabar jugant tot no és en aquestes eleccions del 32, sinó amb la reforma de la llei electoral que està reclamant. Per tant, però sí que hi ha un debat important. A les eleccions del 33, a les eleccions generals del 33. Aquí la situació es radicalitza molt més i aquest radicalisme encara el veurem incrementat a les generals del 36. Al 33 realment el que s'acaba fent és a la dona com a element que pot canviar la història. Se li està dient, vostè que ha patit tot aquest procés de laïcització que està vivint l'Estat, vostè que pateix, sempre insistint en la paraula pateix, vostè que pateix aquesta llei del divorci, vostè que pateix aquesta llei d'ensenyança que li treu als fills, es deixa a mans de vés a sàpiga aquí de l'Estat, aquest discurs és el que se li està matxacant insistentment, des de totes les organitzacions, totes les organitzacions conservadores. A la premsa el veiem reflexat, jo diria que en matitzacions. Hi haurà un discurs intransigent que es veurà molt reflexat en publicacions com el Correu Català, hi haurà, de signe tradicionalista, hi haurà un discurs molt més matitzat i molt més heterogeni amb el que tot aquest món d'Acció Catòlica i totes les posicions, inclús dels partits republicans conservadors, s'hi veuen reflectits, que serà la publicació al matí, la publicació molt lligada a Unió Democràtica de Catalunya, i després hi haurà el discurs, jo diria, més amb objectiu polític a mig i llarg termini, que serà el discurs que es plantejarà a la veu de Catalunya i serà el discurs de la Lliga. En definitiva, cap on van tots, cap a orientar aquest vot, amb més o menys radicalisme. Uns agafant més sensibilitat de determinats polítics, diguem, republicans, com pot ser el propi Amadeu Hurtado, home de confiança de Macià, lligat al republicanisme molt moderat, que simplement diuen, no, és que ataquem l'Església no la volem atacar, el que ataquem és a l'Església, el que diu del cardenal Segura, el que no volem és aquest integrisme que es defensa des de les posicions del cardenal Segura. Intenten establir d'alguna manera matisos i distàncies respecte a un model catòlic o a un altre. I aquesta obsessió i aquesta propaganda que dinamitarà la dona i la farà centre de totes les virtuts i de tots els mals s'acaba, esclata, jo diria quasi a les eleccions de febrer del 36, on el discurs arriba a agafar graus de paranoia. Fins al punt que hi haurà un article curiós a La Vanguardia que escriurà l'il·lustre columnista Gassier, que li acaba dient, miri senyora, no es preocupi, vostè no és responsable de tot el que passa, si és de dreta es voti la dreta, si és d'esquerra es voti l'esquerra, que tot seguirà igual. I aquí no passa absolutament res. Bé, no només per acabar, vull insistir en aquesta militància que hi haurà per part de les agrupacions femenines, siguin del tipus que siguin, i que aquesta militància serà aquest activisme serà molt important amb les agrupacions que d'una manera o altra estaran lligades a l'Església. La pregunta serà fins en quin punt aquestes agrupacions de dones seguiran consignes. Les consignes de l'Església. Doncs aquí jo diria que és una mica discutible perquè trobarem absolutament de tot. I en general, quan revisem el discurs que hi ha i que apareix publicat a la premsa
sobre el comportament que han de tindre les dones, el que apareix amb més radicalisme, o bé no està signat, la qual cosa ens porta a pensar que són editorials dels diaris, o està signat per homes. Quan trobem discurs signats per dones? La veritat és que molt poques vegades. I quan el trobem, acostuma a ser, en general, amb un to més matitzat i amb un to una mica més pedagògic. Res més. Amb això ja acabo, perquè si no aquí el Pep m'està fent mal a cara.